Sí, gràcies. Tornaré a començar com l'altre dia. La vaga és un dret de la classe treballadora per aconseguir unes condicions de treball dignes. I és important dir-ho i dir-ho moltes vegades. Avui a la comissió entren dues proposicions d'urgència, com si el conflicte hagués començat ahir, també fa gràcia això, per reprovar la regidora donada la seva incapacitat en la gestió del conflicte. Jo més aviat diria donada la incapacitat d'aplicar el seu propi discurs. Tot allò que van dir per activa i per passiva durant mesos abans de les eleccions del 2015. Tot allò que encara diu quan no parla de TMB i reprovar totes les vegades que acota el cap el que li diuen els directius de TMB des de les seves poltrones associades a milers i milers d'euros anuals de sou. L'enrocament de la regidora i la direcció de TMB és antològica, tant pel que respecta a les peticions de la plantilla sobre les condicions laborals com a la petició respecte a la manca de transparència de la mateixa plantilla, de mitjans de comunicació i la ciutadania sobre les condicions salarials i privilegis dels 571 directius de TMB, pagats, això sí, amb diners públics. Tampoc ens cansarem de repetir-ho. L'argumentari de la direcció, que repeteix a la perfecció la presidenta, es defineix en la manca total d'ètica i de versions falses, que per molt que repeteixi no seran mai veritats. Ha utilitzat arguments de la dreta més rància i neoliberal en un conflicte que es pot definir en què la plantilla de metro vol un transport públic i social i la direcció vol anar privatitzant el preu que faci falta. Només cal veure les dades quan diu fan 350 vagues en 15 anys, que no sé d'on les ha tret. La realitat és que sota el mandat actual la plantilla ha hagut de fer 25 vagues, del 98 fins al 2015, 10. I ha hagut de fer, dic, perquè el desgast que comporta fer vaga pels treballadors segurament en aquesta sala, i em refereixo al conjunt de regidores, no saben què vol dir. 25 jornades de vagues i aturades pel conflicte de metro, i mentre el relat més o menys evident o camuflat que la plantilla només vol diners, tot i que són uns privilegiats. Mentre, però, en el Consell d'Administració ahir, això és segur, es va decidir deixar de pagar a cada treballador els 32 euros que cobraven a compte de l'1% des de l'any passat. Gran pas per arribar a una negociació. La lluita de la plantilla no és per diners, tal com intenten fer veure. És per una cosa molt més important pels treballadors de la ciutat. Alguna cosa molt més digna i que a vostès jo crec que els hi hauria de fer reflexionar. La vaga de metro és per revertir la precarietat, lluitar contra les externalitzacions i assegurar que el servei de metro sigui públic, segur i de qualitat. La presidenta parla que a metro no hi ha precarietat. Està clar, qui governa no s'ha d'estar un mínim de 12 anys per aconseguir un contracte de temps parcial al 75% de la jornada o treballar en un mínim de 8 anys només 3 mesos a l'estiu. La precarietat no és només un sou just que et permeti viure amb les condicions necessàries, és tenir estabilitat, seguretat en el treball. És increïble veure com membres del govern donen suport a la lluita dels companys estibadors, de les netejadores d'hotel, inclús de Deliveroo, i comportar-se com a patronal de lo més rància amb les plantilles de TMB i criminalitzar els seus treballadors. La presidenta també diu el sou dels treballadors ha augmentat un 15%. Ens agradaria saber on posa la presidenta la congelació salarial que han patit els treballadors durant els anys 11 i 15. De l'11 al 15. No serà que els que han tingut aquesta pujada són els directius que se'ls ha pagat tots els endarreriments que havien patit des de l'any 2015? Quan Vidal diu si apugem els sous als treballadors hem de pujar el preu del bitllet, no serà que amaga la ineficàcia i busca que la ciutadania carregui contra els que lluiten? Podria informar del salari anual del senyor Pau Noi d'Iniciativa, qui veu contractar com a adjunt el conseller delegat? Quan la senyora Vidal diu han d'aplicar les lleis pressupostàries, per què no diu el mateix amb la legalitat sobre les companyes embarassades i de lactància de les quals pretenen negociar la baixa o fins i tot no aplicar-la? Quan el tema econòmic els treballadors no demanen més augment, demanen que l'augment sigui lineal, és a dir, que la pujada salarial sigui igual per a totes les categories. No us ompliu la boca dient que es pujaran en 4 anys un 7% els salaris dels treballadors de metro, perquè com a molt seria un 4,5% el que quedaria en taules salarials. Quan Barcelona en Comú va manifestar en el seu programa remunicipalitzar àrees privatitzades de les empreses públiques on tinguessin el poder de fer-ho, està clar que el paper ho aguanta tot. Les àrees privatitzades de metro i les que ara volen fer n'és una bona mostra. Fa 2 dies s'ha licitat la contractació externa del sistema de gestió de SAP per TMB.
com un exemple. Reitero que és la plantilla de Metro la que lluita per recuperar treballs i concessions, com per exemple el Departament de Vies, feines externalitzades que té aquest departament, i tot el de catenària en què la plantilla demana assegurar el futur. S'ha autoritzat o sap que la direcció de Metro ha decidit que els companys que van ser contractats per primera vegada, i això també ho vam dir l'altra vegada, per treballar a l'estiu del 2016, aquest any no els contractaran? Només respon això a una pressió de les negociacions. Els treballadors no han acceptat cobrar més diners a canvi de rebaixar plantilles i incomplir pactes, acords i convenis, perquè això solament empitjoraria la qualitat i la seguretat del servei que es dona als ciutadans. No podem deixar de parlar també dels treballadors i treballadores del telefèric, que depenen de TMB, amb voluntat de negociar des de l'any passat, i que les seves peticions, entre d'altres, és el reconeixement de l'antiguitat o poder cobrar els dies festius. Li sembla que una persona per treballar un dia festiu no ha de ser compensada? Estem parlant de 24 treballadors. La realitat és que vostè no té la confiança dels treballadors i treballadores. No m'agrada personalitzar, però és la quota d'Esquerra Unida Alternativa. Quina és la raó de tots aquests despropòsits de declaració i alhora submissió als directius de TMB? Regidora. A nosaltres que no ens busquin intentant dividir la classe treballadora. Som la mateixa classe. Si guanyen els treballadors de Metro, guanyem tots i totes. Gràcies. Gràcies, regidora. Sisplau. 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 No podrem continuar.